Hola, bon dia, què tal? Soc la Nati Vilanova, de la Biblioteca Fages de Climent de Figueres, i aprofito aquesta iniciativa de Figueres Escena per recomanar-vos lectures teatrals. Des de la Biblioteca de Figueres ja sabem que no és el més habitual recomanar llibres de teatre per Sant Jordi, però pensem que no és gens descabellat, perquè des del 2013 nosaltres fem un club de lectura on comentem en profunditat el text dramatúrgic d'obres de teatre que es programen al Teatre Nacional de Catalunya i a Figueres Escena, i la veritat és que llegir una obra de teatre abans d'anar a veure-la et permet rellegir les escenes, parlar de l'autor, conèixer-lo, i llavors vas al teatre amb més elements de crítica. Per això us convidem a entrar a la web del TNC, on ara en aquests moments hi ha penjats més de 60 títols de teatre, de clàssics i de contemporanis. Per exemple, fent-hi un cop d'ull, podeu agafar, per exemple, l'Stabat Mater d'Antonio Tarantino. Tarantino és un autor dramatúrgic que va morir justament dimarts per Covid, de la malaltia del Covid. Stabat Mater és la història d'una dona que viu amb el seu fill, llibertari, però que acaba sent perseguit per la policia i mort amb estranyes circumstàncies. La mare, una prostituta de Turí, Maria Mary Mary, així és com comença l'obra, un monòleg, recorre totes les comissaries a la recerca del seu fill. És la representació del Via Crucis d'una dona que, malgrat la desgràcia, ha de continuar vivint una obra complexa on es projecta l'ombra del poder, l'ombra destructiva del poder. I una altra lectura totalment diferent que trobareu també aquí a la web del TNC és l'obra L'huracà, de Carme Montoriol. Carme Montoriol era de Figueres, la seva mare va néixer a Figueres, i va ser una renovadora del teatre català dels anys 30, especialment per la temàtica, les relacions sentimentals, sobretot de l'home i la dona. L'huracà és la història d'una dona vídua i jove, emocionalment lliure per iniciar una nova vida amorosa, però té un conflicte amb el seu fill amb qui ha tingut una relació molt forta i obsessiva. El format d'aquests llibres és aquest petit, així, formats de butxaca. Aquest que tinc a les mans és el futur de la figuerenca Helena Tornero. És una història d'una noia barcelonina de 18 anys que ho ha tingut tot i que s'escapa de casa seva amb un immigrant sense papers per anar a Estocolm. Durant el viatge, que es fa amb un cotxe de luxe, travessen Europa i van intimant. Aquesta noia rabiosa del principi de l'obra es va amansint, i en aquesta obra es parla dels refugiats, del canvi climàtic i també de les relacions entre pares i fills, les relacions tenses entre pares i fills. Us recomano aquesta lectura de ritme frenètic, també molt adient per joves. Bé, ja veieu que actualment es pot llegir teatre, el tenim a l'abast, en format digital o en paper, i disposar del text d'una obra ens permet aquesta lectura més pausada i reflexiva que no pas la immediatesa de l'escenari. Bé, espero que ens retrobem el més aviat possible a la biblioteca i al teatre. Bon Sant Jordi des de casa.